Què passa amb els objectes que intervenen en el decorat d'un anunci quan aquest ja s'ha gravat? En molts casos es desconeix el destí final, però en d'altres les peces s'acaben a l'estudi que el dissenyador de decorats, Delfín Emiliano, té al Raval. Quan comprem, per ambientar aquests decorats, doncs, bueno, comprem a qualsevol botiga, rastro, encants, per tot arreu. Llavors, una mica el que és aquest tipus de compres és el que jo després recompro, o bé a la productora, o bé després es fan mercats dintre de les productores venent aquestes peces, i me les porto cap aquí. L'artista no s'havia plantejat mai obrir una botiga o vendre o llogar aquests objectes, però la gran quantitat d'articles acumulats el van persuadir de fer-ho. El més complicat continua sent posar preu a certes peces. Quan em pregunten pel preu d'alguna cosa, a vegades em quedo bloquejat perquè no sé ni el que dir, perquè són peces que costen de trobar. Llavors, ficar-li un valor, encara que sembli una tonteria, ficar-li un valor a aquesta peça, doncs és una mica complexa. Qualsevol cosa es pot trobar a Jet713, un local que conté més de 3.000 objectes que en el passat van formar part d'un anunci.